Bon dia, diputats i diputades. Reprenem la sessió, continuem amb l'ordre del dia. El punt següent és la interpel·lació al Govern sobre el sistema d'arxius de Catalunya. Interpel·lació presentada pel grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar. Exposa la interpel·lació el diputat senyor Rafel Bruguera. Consellera, diputades i diputats, president, bon dia. Avui l'interpel·lem, consellera, de forma una mica crítica, però amb un to constructiu i respectuós i amb predisposició al màxim acord possible sobre la política del govern en relació als arxius i la gestió documental, que des del nostre punt de vista des de fa anys no forma part de les prioritats governamentals. Amb aquesta interpel·lació i la moció subsegüent volem plantejar alguns elements per incorporar-los al Pla d'Arxius i Gestió Documental, per millorar-lo i alhora proposar altres accions per a una gestió més integral del conjunt del sistema d'arxius de Catalunya. Els arxius són uns equipaments poc coneguts i poc utilitzats per la ciutadania si els comparem, per exemple, amb les biblioteques, els museus o els teatres. Els arxius han estat vinculats al patrimoni documental, al passat, però la realitat és que no parlem només d'arxius històrics, sinó de la documentació que es genera cada dia. Tots sabem que l'accés públic a la mateixa és una de les premisses de l'estat de dret, d'una societat madura, i els arxius hi juguen i han de jugar una peça cabdal. Davant el clam social d'administracions més netes, transparents i accessibles, i també de l'eclosió de les noves eines digitals, s'han obert pas noves mesures per facilitar l'accés a la informació. Una bona prova és la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern del 2014. Però aquesta evolució positiva no ha anat acompanyada d'un procés paral·lel de modernització dels arxius. Alguns ja han canviat el xip de pantalla, com es diu ara. Per descomptat, els professionals arxivers, que es consideren gestors documentals, superant l'antic concepte que els associava només als arxius històrics i al patrimoni documental. Demanem a la Conselleria i la Direcció General que canviïn també de xip i de pantalla. L'Associació d'Arxivers de Catalunya denuncia que s'ha produït un retrocés en les polítiques d'arxius i en reivindica una nova política, reiniciar i revitalitzar els arxius i la gestió documental. I nosaltres, consellera, compartim aquestes demandes. La Llei d'Arxius del 2011 preveu un sistema d'arxius amb un òrgan directiu potent, perquè no només ha d'entomar els arxius propis de cultura, l'Arxiu Nacional, els arxius comarcals, el suport als municipals, els òrgans assessors, etc., sinó també els arxius administratius de tots els departaments, per exemple, els del sistema sanitari, els de les universitats, etc. És a dir, la gestió documental de tota la Generalitat. Vostè creu, consellera, que això es pot fer amb la feble estructura orgànica, només dos serveis amb què compta la Direcció General? Durant el govern progressista i d'esquerres existia una Subdirecció General d'Arxius, però el 2011, amb les lleis òmnibus i les retallades, el nou govern la va fer desaparèixer. A l'organigrama hi ha una Subdirecció General d'Arxius, però no és que estigui vacant, és que no està dotada des de l'any 2011. El conseller Puig, en la seva compareixença al Parlament, es va comprometre, i cito textualment, a desllorigar el tema pendent de la Subdirecció General d'Arxius. Ja ho han desllorigat, consellera? Ens agradaria saber-ho. El sector desitjaria no una subdirecció, sinó una direcció general, ho sabem. I potser no a cultura, sinó en una conselleria on es podés gestionar tot el sistema i la gestió documental de tota l'organització des d'una posició més potent, global i transversal. A la majoria d'ajuntaments, el màxim responsable administratiu és el secretari. A la Generalitat hi falta aquesta figura, aquesta estructura d'estat, m'atreviria a dir. I no diguin que és per raons d'austeritat i de contenció del dèficit. Han duplicat els responsables polítics de comunicació, per exemple. Han creat un director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Per tant, si volen, poden. És una qüestió de voluntat política. L'arxiu no és un equipament voluntari, com pot ser un museu o un teatre, almenys pels municipis de més de 10.000 habitants, que per llei sectorial han de mantenir obligatòriament un arxiu obert al públic i amb un director tècnic superior al capdavant. Què està fent la Conselleria de Cultura per donar suport a aquesta obligació? Comparem-ho amb biblioteques. Segons la legislació local, la biblioteca és obligatòria en els municipis de més de 5.000 habitants. Aquesta competència obligatòria està plenament reconeguda i acceptada. Hi ha un mapa de lectura pública aprovat que vetlla pel seu compliment i durant anys ajuntaments, Diputacions i Generalitat han bastit una gran xarxa de biblioteques en compliment d'aquesta obligació. En arxius tenim una obligació semblant. I què ha fet el govern per garantir aquest accés a aquest servei obligatori? Ha fet un mapa d'arxius, ha desplegat polítiques de cooperació amb les diputacions i de suport als municipis per garantir el servei? La resposta, malauradament, és no. Els municipis de menys de 10.000 habitants també tenen arxiu. Per tant, quants arxius municipals hi ha a Catalunya? Doncs 948, tants com municipis. I d'aquests, 118 tenen més de 10.000 habitants. Què hem de fer, doncs, amb la resta, amb els 838 restants? No han de tenir arxiu? Evidentment no, impossible, perquè tot ajuntament, per petit que sigui, rep i genera documentació. I els seus habitants tenen dret a conservar-la i a gestionar-la. I aquí entenem que és on entren els arxius comarcals, que juntament amb les diputacions poden jugar un paper de suport als petits municipis, com fa la Diputació de Barcelona des de fa anys amb una plantilla de 7 arxivers itinerants. Perquè de la mateixa manera que els municipis petits comparteixen, per exemple, secretari o arquitecte, per què no poden compartir arxiver? Convindrem que és molt millor això que no haver de desprendre's dels documents propis. Li demanem, consellera, que aprofiti aquesta magnífica xarxa d'arxius comarcals per dissenyar amb les diputacions una estratègia d'assessorament, suport i prestació de serveis als municipis petits en matèria arxivística, més enllà de la solució fàcil i errònia de guardar-los els papers. I en això els arxius i els arxivers comarcals poden jugar un paper fonamental. Nosaltres partim d'una realitat inqüestionable. L'autèntica base del sistema d'arxius de Catalunya és la xarxa d'arxius municipals. Creiem que la Conselleria ha de virar el focus cap a aquesta realitat. En els darrers anys hi ha hagut moltes altres coses que no han anat prou bé en matèria d'arxius i gestió documental. La llei d'arxius no està desplegada, no s'ha estructurat el sistema d'arxius de Catalunya, no s'ha finalitzat el cens d'arxius i no s'ha avançat en la creació del registre d'arxius. No s'ha fet el cens del patrimoni documental i desconeixem el patrimoni documental protegit o declarat. No s'ha apostat per l'impuls i la innovació en gestió documental. No s'ha fet el mapa d'arxius que marca la llei. Tampoc s'ha creat una xarxa d'arxius, mentre el Departament sí que ha impulsat, i ho celebrem, les xarxes territorials i temàtiques de museus, d'espais visuals, d'equipaments escènico-musicals, a més de les biblioteques. També s'ha menystingut el Consell Nacional d'Arxius i Gestió Documental, que s'ha reunit 4 vegades en 9 anys, quan hauria de fer 2 vegades cada any. Tampoc s'ha dialogat prou amb els professionals. També trobem a faltar un pla estratègic del sector, com el que s'ha fet amb els museus i altres sectors de les arts. Sabem que els treballs del Pla d'Arxius s'ha iniciat recentment, aquest passat mes de desembre. L'encoratgem a dur a bon port aquest pla amb la complicitat del Consell Nacional d'Arxius, de l'Associació d'Arxivers i dels tècnics del sector, especialment i sobretot dels arxivers municipals. Pel que fa a l'Arxiu Nacional de Catalunya, pensem que cal donar-li més autonomia i capacitat de gestió i un paper preeminent dins del sistema. Necessita personalitat jurídica pròpia i dotar-lo de mitjans perquè pugui prestar serveis tècnics als arxius del sistema i a les xarxes comarcals i locals. En matèria de fotografia, consellera, la situació no és millor. La major part dels fons fotogràfics, vostè ho sap i jo també, estan ubicats en arxius i no sembla pas que el Pla Nacional de Fotografia i la proposta incipient, per cert, aparcada actualment de Centre Nacional de Fotografia tingui massa en compte l'opinió del sector dels arxius. Un altre tema són les adquisicions. Cal elaborar un protocol d'adquisicions, des del nostre punt de vista, del Fons Patrimonial Català perquè reguli adequadament els preus de compra i que determini la seva ubicació final. I un altre deure Pendent és integrar-se en les dinàmiques de transparència i accés a la informació com a conseqüència de la llei de transparència, accés a la informació i bon govern. De moment ja van fallar en el primer pas. Ni un dels vocals elegits pel Parlament el 2015 per formar part de la comissió és arxiver o gestor documental. I jo crec que això, consellera, ho hauríem d'arreglar, almenys de moment, establint mecanismes de col·laboració entre aquesta comissió i la Comissió d'Accés, Avaluació i Tria Documental. En la segona intervenció parlaré, i crec que estarem d'acord, dels temes pendents amb l'administració de l'Estat pel que fa als arxius. Crec sincerament, consellera, que la majoria de temes que li he exposat podem compartir, des del nostre punt de vista, potser amb el got mig buit i potser amb el got mig ple, però podem compartir l'anàlisi i, per tant, el marge d'acord creiem que és considerable. Com veu, consellera, els arxius, i amb això acabo, tenen molt recorregut i molta transcendència. Estem parlant d'un dret fonamental de les persones, el de la informació. Creiem que és important i per això li hem plantejat aquesta interpel·lació. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Per respondre té la paraula la consellera de Cultura, com vulgui. Moltes gràcies, senyor president, senyor diputat. Li agraeixo moltíssim aquesta interpel·lació que ens fa el govern sobre una qüestió que és del nostre màxim interès. Vostè ara adduïa que potser no ha estat el focus de les polítiques del Departament de Cultura en els darrers anys, però començo aquesta resposta dient que jo ja com a diputada vaig rebre els professionals dels arxius aquí abans d'accedir a la conselleria, justament perquè em feien aquesta reivindicació, i des del meu accés a la Conselleria de Cultura ja hi ha hagut unes trobades formals, algunes de les quals fins i tot també amb el president de la Generalitat de Catalunya, i ja s'està posant fil a l'agulla. Per tant, començo dient-li que aquesta preocupació que vostè tenia per si no havia estat un dels centres d'interès de les polítiques del Departament, en aquests moments ja té una atenció prioritària del Departament de Cultura. I a més, agraeixo que la interpel·lació em permeti fer i oferir una imatge de conjunt, una fotografia completa de quina és la situació del sistema d'arxius de Catalunya, i estic segura que no ens costarà negociar i acordar la moció subsegüent que el seu grup vulgui sotmetre a l'aprovació del ple. Miri, començo perquè ha fet en diverses ocasions en el seu discurs, m'he anotat aquí, ha fet èmfasi amb la necessitat de col·laboració i ha esmentat específicament la col·laboració i la importància de la col·laboració amb les diputacions, i ho ha fet en diverses ocasions en el seu discurs. Doncs, sens dubte, vostè és coneixedor de l'ordre del 31 de gener 14/2019 de Cultura, per la qual es crea el Consell de la Mancomunitat Cultural, del qual justament vam fer la presentació pública aquest mateix dilluns, dia 4 de març, i que coordina les accions en matèria de cultura del govern i de totes quatre diputacions. No m'ho vull estendre ara aquí amb aquest principi d'eficàcia i d'aprofitament de recursos que hi ha, sens dubte, darrere d'aquest òrgan de cooperació, perquè considero que la seva creació és de prou rellevància com per poder-hi dedicar, i espero que puguem fer una sessió monogràfica en seu parlamentària. Però no volia deixar d'aprofitar la coincidència en el temps d'aquesta seva interpel·lació i de la presentació justament l'altre dia d'aquest Consell de la Mancomunitat Cultural per posar de manifest que una vegada més una mostra de la preocupació d'aquest govern en relació al bon funcionament de la coordinació del sistema d'arxius de Catalunya passa precisament per aquest acord, perquè entenem que la xarxa d'arxius comarcals, que vostè també ha esmentat, és justament una de les columnes d'aquest sistema d'arxius de Catalunya. I això sí que funciona de manera mancomunada amb les diputacions. Per tant, la coordinació efectiva que a través d'aquest Consell de la Mancomunitat Cultural hem establert permetrà precisament que una de les funcions d'aquest Consell sigui la gestió i la vetlla per tota la xarxa d'arxius comarcals. Però no ens confonguem, perquè vostè ja feia la foto una mica més àmplia i m'ha dit que després en la segona part encara aprofundiria una mica més. Estem d'acord amb que, a diferència d'altres àmbits de la cultura, que difonen o tenen plataformes de difusió que són més visibles i més notòries als ulls del gran públic, la naturalesa més discreta, més silenciosa dels arxius fa que moltes vegades puguin passar desapercebuts. I bona part de la ciutadania potser desconegui el paper fonamental que fan aquests equipaments a l'hora de conservar, de protegir i de difondre correctament la documentació de tota mena. Vostè feia esment justament a la documentació de tota mena que s'ha generat històricament, però també a la que s'està generant avui en dia, els arxius històrics i patrimonials i la gestió administrativa del nostre dia a dia. De fet, si això ho traduïm en números, en xifres, el lloc que ocuparia aquest patrimoni documental català, almenys en l'última enquesta que disposem del Gabinet Tècnic del Departament de Cultura, són gairebé 330 arxius, entre públics i privats, més d'1 milió de metres lineals de documents, una superfície d'arxius de més de 250.000 metres quadrats, més de 1.200 treballadors, 680.000 usuaris que consulten 2,5 milions de documents anualment i unes 375.000 persones que participen en les activitats de difusió que hi estan relacionades. Per tant, quan parlem del sistema d'arxius, efectivament, ens referim a tots els que, segons la llei 10 del 2001, en formen part i que inclouen arxius de naturalesa i de titularitat, vostè ho sap, molt diversa, des dels arxius de la Generalitat, naturalment amb el seu arxiu de capçalera al capdavant, l'Arxiu Nacional de Catalunya, i també els que conformen aquesta xarxa d'arxius comarcals, fins també als arxius universitaris, diocesans o capitulars, o fins i tot als arxius de les diputacions provincials. Jo, però, em centraré ara, perquè vostè també ho ha plantejat, en la xarxa d'arxius comarcals, que són aquests que tenen, als quals tenim una competència directa com a Generalitat. Fixi's que parlem de xarxa, i quan parlo de xarxa jo crec que ens estem referint, i també ho fem servir, vostè ha parlat també dels museus, a establir una xarxa territorial del país i, per tant, que tant els museus com els arxius funcionin de manera reticulada, de manera enxarxada. I això per dues raons, sobretot perquè obeeix al principi d'eficiència i permet coordinar aquests esforços i prestar serveis de manera mancomunada, però sobretot de cohesió territorial i, per tant, de concepció veritablement nacional de la xarxa. Quan vaig arreu del país per fer actes, tant en museus com en arxius, m'agrada explicar aquesta visió del panorama museístic i arxivístic del país, que és unitària. És a dir, que m'agrada que estiguem completant ara una xarxa d'arxius comarcals que va ser gestada, impulsada, que és d'arrel republicana, perquè es va iniciar en temps del primer conseller de Cultura de la Generalitat Contemporània, Ventura Gassol, segons la qual a Catalunya hi hauria un sol gran museu i un sol gran arxiu, i que tots i cadascun dels museus i els arxius locals o comarcals funcionarien com a sales, com a espais derivats d'aquests grans equipaments de país. Aquesta inspiració republicana de la xarxa d'arxius comarcal va començar-se l'any 1932 i l'objectiu era tenir un arxiu a cada capital de comarca. Aquest dissabte passat, per exemple, vaig ser a Pont de Suert, la diputada Gallardo m'hi acompanyava, i vaig tenir el goig de poder anunciar justament la propera creació de l'Arxiu Comarcal de l'Alta Ribagorça, que si es compleixen les previsions estarà acabat el 2021. Ja vam aprovar, com a govern, en l'últim executiu de l'any passat, la creació de l'Arxiu Comarcal de les Garrigues a les Borges Blanques, amb el compromís allà adquirit de crear aquest arxiu de l'Alta Ribagorça. I amb aquests dos culminem justament aquesta xarxa d'arxius comarcals que va iniciar-se ara fa 90 anys. Segurament ens quedarà estudiar què passa per completar aquesta xarxa d'arxius amb la nova comarca del Moianès, que legalment es va constituir el 2015 i que actualment tenim les seves necessitats cobertes, tot i que caldrà tenir-ho present en el futur. però ens faltarà també que l'Estat compleixi amb l'obligació que té per llei de construir l'arxiu comarcal del barcelonès, que mentrestant naturalment és l'Arxiu Nacional qui fa aquestes funcions, ja que no disposem d'aquest equipament. De la mateixa manera que succeeix amb les xarxes territorials de museus, la nostra concepció dels arxius comarcals d'arreu del país, justament perquè els articulem en forma de xarxa, ha de tenir aquesta concepció cohesionada i nacional i coherent. Però parlar de xarxa, m'ha agradat molt que vostè fes esment de justament les problemàtiques que tenen avui en dia els arxivers, justament derivats de la gran quantitat de documentació que digitalment es genera avui en dia i que necessita i requereix d'aquesta articulació administrativa que es genera a la xarxa. Tenim molt bona salut digital i esperem que encara puguem tenir-la millor. Si vostè busca en el cercador del Departament de Cultura els arxius en línia, veurà la intensa tasca de digitalització que s'estan duent a terme en l'àmbit d'arxius, de manera que qualsevol ciutadà, des de casa seva, fent d'usuari remot dels arxius de Catalunya, pugui consultar directament aquells arxius que estan digitalitzats o bé localitzi ràpidament a l'indret on ho estan. Per tant, complint també amb aquestes necessitats del nostre temps, estem intentant donar sortida tant d'una banda a la vertebració d'un projecte d'arxius nacional que és la xarxa d'arxius comarcals, com per altra banda assumim els reptes i les necessitats administratives que es deriven dels arxius digitals que naturalment són imprescindibles en el nostre dia a dia. Espero a la seva propera intervenció per fer-li la foto una mica més completa i poder parlar també del paper fonamental que juga, tot i que ho he esmentat ara, l'Arxiu Nacional de Catalunya com a arxiu de capçalera i la reestructuració que dins del Departament de Catalunya, que estem a punt del Departament de Cultura de la Generalitat, estem a punt de fer una reestructuració del Departament on s'atendran aquestes necessitats pel que fa a la coordinació del sistema d'arxius. Gràcies, consellera. Per fer la rèplica és el torn de nou del diputat. Gràcies, consellera, pel to. Vull començar aquesta segona intervenció, com li he dit, abordant un aspecte que crec que estarem d'acord, que és no deixar passar els vells contenciosos que tenim pendents amb l'administració de l'Estat. Ja sé que vostè s'ha vist amb el ministre, i ho celebro, i que hi ha predisposició al diàleg i a l'acord, que li ha reiterat la necessitat de combinar el trasllat dels darrers papers de Salamanca, que encara estan pendents. En això sap que sempre estarem al seu costat. També, segur, han abordat altres qüestions, com el MNAC, el Liceu, el Palau, Sigena, etc. Però en matèria arxivística, que és el que avui ens interessa, hi ha aspectes pendents amb el Ministeri que, almenys nosaltres, creiem importants. L'Arxiu Històric Provincial de Barcelona o les inversions pendents per construir el nou Arxiu Històric de Girona i la modernització del de Tarragona. També tenim pendent l'Arxiu de la Corona d'Aragó. La disposició addicional 13a de l'Estatut ens marca el camí. Diu, els fons propis de Catalunya situats a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i a l'Arxiu Reial de Barcelona s'integren en el sistema d'arxius de Catalunya. La Generalitat ha de col·laborar amb el patronat de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, amb les altres comunitats autònomes que hi tenen fons compartits i amb l'Estat per mitjà dels mecanismes que s'estableixin de mutu acord. Estiguem preparats, consellera, per iniciar una nova etapa a partir de l'estiu per abordar conjuntament amb la resta de comunitats autònomes afectades, amb governs dialogants a l'Aragó, el País Valencià i les Illes, si tot va bé, esperem que sí, la gestió d'aquest arxiu ubicat a Barcelona i que és de titularitat estatal. En la moció subsegüent li parlaré d'aproximadament tots els temes que li he esbossat en les dues intervencions, des del desenvolupament del sistema d'arxius fins a la consolidació de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, passant pels temes pendents amb l'Estat, etc. Vostè ha parlat, consellera, de 350 arxius. Bé, sí, 350 o 300 i escaig. Bé, la veritat és que en falten molts i molts, perquè, com li he dit, de municipis a Catalunya n'hi ha 838. Per tant, en falten molts i molts. Respecte a la mancomunitat cultural, d'acord, celebro que sigui per iniciativa pròpia o sigui a través de la interpel·lació que li formulo avui, que un dels temes a parlar dins d'aquest Consell de la Mancomunitat Cultural sigui també abordar conjuntament amb les diputacions el tema dels arxius locals, tant dels municipis de més de 10.000 habitants, que són els que tenen l'obligatorietat, com els de menys de 10.000 habitants, que nosaltres creiem que també és imprescindible. Miri, vostè ha fet una intervenció i, efectivament, vostè ha vist el got mig ple, jo el veig mig buit. En el fons, jo diria que el discurs el compartim, però el problema no és aquest. El problema és com ho fem per posar negre sobre blanc, com ho fem per predicar i dar trigo. És a dir, per tant, el que li dic, consellera, és que amb la màxima voluntat de col·laboració nosaltres proposarem tota una sèrie de mesures a la interpel·lació que serà subsegüent a la moció subsegüent a aquesta interpel·lació, que espero consensuar, i especialment amb els grups parlamentaris que donen suport al govern. Soc conscient perfectament que no es pot fer tot de cop, ni es pot fer tot alhora, que cal prioritzar i que cal calendaritzar. D'acord. El que els hi proposem, consellera, és traçar un camí. A través de la moció subsegüent a la interpel·lació, traçar un camí global, un full de ruta, amb el màxim acord i consens possible, donat que compartim el fons, el discurs, per la millora del conjunt dels arxius del sistema d'arxius i la gestió documental del nostre país. Aquest és el nostre ànim, això és el que hem volgut fer. Nosaltres hem estat treballant en aquest tema des de fa molts i molts de mesos, per tant, aquesta interpel·lació i la moció no és només producte del treball meu parlamentari, sinó de moltes persones que ens han ajudat, que hi han aportat idees i les quals els vull agrair que hagin pogut bastir un document que ens sembla que pot ser interessant per contrastar-lo amb les polítiques concretes que es fan des del Departament de Cultura i, en aquest sentit, marcar aquest full de ruta per millorar el sistema d'arxius de Catalunya i la gestió documental. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. És el torn de nou de la consellera. Moltes gràcies, senyor president. Senyor diputat, vostè em pregunta com ho fem i com posem fil a l'agulla i, de fet, m'agrada que vostè ja estigui preocupat per aquesta qüestió perquè nosaltres ja li dic que ja estem treballant. D'entrada li diré que ho hem fet comptant, naturalment, com no podia ser de cap altra manera, amb els especialistes i desplegant el pla d'arxius. El pla d'arxius és fonamental perquè ha de ser el quadern de bitàcora que ens ha de permetre avançar en aquest terreny i fent-ho amb les necessitats específiques que tenim avui en dia. És aquesta l'actuació central de la legislatura en matèria d'arxius per part del govern. Es vol donar des del govern una resposta ordenada i consensuada a un sector que és complex per la seva diversitat, pel seu abast, per l'escassetat de recursos, que tots sabem que és un dels principals problemes, però sobretot en un procés de canvi vertiginós, que és el que comporta el nostre paradigma en el que vivim, el paradigma digital. Justament el Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, que el vam aprovar a la reunió de govern de l'11 de desembre del 2018, per tant que ja és una actuació d'aquest govern, està concebut com un projecte transversal i participatiu i que l'hem de desenvolupar durant aquests anys, 19 i 20. L'impulsem des del Departament de Cultura a través de la Direcció General de Patrimoni Cultural i amb la participació dels departaments de Presidència i de Polítiques Digitals i Administració Pública. Per tant, el que hem fet, i li recomano que a Twitter segueixi el hashtag Tenim Un Pla, perquè amb el hashtag Tenim Un Pla és on estem fent aquesta feina participativa, les taules de debat. En aquest moment hi han participat ja més de 300 persones, s'han fet des del mes de gener de 2019 la convocatòria de 8 taules de debat esteses per tot el territori, a la qual s'hi han convocat els titulars, els responsables, els professionals, les empreses i les associacions del sector de l'arxivística i de tots els seus àmbits propers. En aquests moments tenim, per tant, 300 persones amb taules específiques, 8 taules territorials, debatent sobre aquest pla d'arxius i de gestió documental de Catalunya. I, per tant, durant el mes de maig, la feina que es recollirà de totes aquestes taules de debat, es convocaran unes taules d'experts per ja recollir aquest diagnòstic i establir el que seran les línies i els continguts essencials d'aquest pla. Per tant, a finals de 2019, elaborats els documents, obrirem, a més, un procés de participació ciutadana i el pla estratègic 2021-2024 s'aprovarà en el darrer trimestre de l'any 2020. Per tant, què fem? Ja estem treballant amb el sector, ja li dic que hi ha convocades aquestes taules i que li recomano el hashtag perquè estan fent molt bona feina. Sobre com ho fem també, doncs vostè ha parlat de la relació amb l'Estat, efectivament, dialogant i reclamant. Sent ferms en la reclamació del que és preceptiu que torni a Catalunya o que s'estableixi definitivament, i trobem un encaix en aquest Arxiu de la Corona d'Aragó, que va ser un dels primers temes que jo vaig posar-hi també sobre la taula en el ministre. És un tema delicat, però que jo penso que podem resoldre. També pel que fa a l'Arxiu Provincial de Barcelona, que és competència de l'Estat, i també per resoldre la qüestió de l'Arxiu Històric de Girona. Però sobre els molts i molts arxius, perquè jo n'hi parlava de 330 i vostè diu que n'hi ha molts més, és evident que, vostè ja ho apuntava, els municipis de menys de 10.000 habitants no estan obligats per llei a disposar d'un arxiu municipal. Per tant, aquests 826, que serien els que tindríem en la línia, ens trobem que ja n'hi ha molts, que hi ha els arxius comarcals que fan aquesta feina, i per tant ja ho anem acotant. La mancomunitat cultural ha de permetre que justament hi hagi una major ordenació d'aquestes qüestions. Però això a banda, acabem de crear les seccions d'Arxiu Nacional del Museu Nacional de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Quan un arxiu privat es pot constituir com a secció de l'arxiu, significa que no cal ni que territorialment deixin el seu espai, però en canvi s'integrin al sistema d'arxius de Catalunya i incorporem les maneres de fer, les metodologies pròpies dels arxivers. Això ho hem fet en aquest últim Consell de Govern del dimarts. Vam aprovar les seccions de l'Arxiu Nacional, cosa que ens ajuda també a treballar moltíssim. Però també des del punt de vista digital li diré que ens preocupa tant la qüestió que la directora general de Patrimoni s'ha incorporat com a vocal dels dos òrgans col·legiats claus en matèria de la llei de transparència i bon govern pel que fa als arxius. Gràcies, consellera.